Bon dia a tots. En primer lloc, com sempre, agrair l'assistència dels mitjans de comunicació a esta convocatòria de roda de premsa. Roda de premsa on m'acompanyen Begoña Ferrer, la nova regidora de festes, que vos explicarà tot el programa de les festes del 25 de juliol al 5 d'agost, i Marisa Ramírez, la regidora de Benestar Social, Educació, Hacienda i Economia i la responsable de la mostra d'Arts i Oficis, que vos explicarà el programa complet de la mostra d'enguany, el 10 i 11 d'agost. Dir-vos, pues, com sempre, no, que hem fet un programa de quasi 12 dies que començarem esta tarda mateix, un programa molt complet d'activitats conjuntament en totes les associacions i entitats privades que són els que donen forma a este programa. Agrair el treball, no, que fa esta nova regidora en els dos casos, perquè han tingut molt poc de temps per a conformar, no, este paquet, conjuntament amb els anteriors regidors que ja havien, pues, fet la base d'aquests programes. Com sempre, jo crec que, bueno, dir que este programa festiu que comencem avui, al igual que la mostra, és gràcies, pues, a tota aquesta gent que col·labora desinteressament, als treballadors de l'Ajuntament i a totes aquestes associacions, com deia, i entitats privades, pues, que conjuntament amb els responsables de l'equip de govern, pues, fan un programa molt complet, com veureu. Jo crec que Sant Jordi, no, se mereix aquest programa, com diem sempre, no només per als veïns i veïnes que passen esta temporada d'estiu aquí entre nosaltres, els que ja vivim tot l'any, més tots els que venen, però també per tota aquesta multitud de visitants i turistes que venen a gaudir uns dies entre juliol i agost de nosaltres, pues, que tinguin aquest repertori d'activitats, a més de, pues, tot el que pot oferir Sant Jordi i el territori. Jo, si voleu, començaré explicant-vos tot el que és la programació taurina i després ja Begoña vos explicarà en complet tot el que és el programa de festes. Enguany el programa taurí de les festes majors és molt paregut al del fa 3 anys, perquè creiem que hem creat un format de concurs de ganaderies que està tenint molt bon resultat, omplint totes les tardes de bous, i comencem el dissabte, el primer dissabte 27, en aquest encierro infantil a càrrec de la penya Reculada, i posteriorment, pues, la tradicional entrada de vaques i bous, per a continuació a les 10 fer el vol envolat de la ramaderia de Fernando Mansilla. El diumenge a les 6 ja tenim la primera tarda de concurs de ramaderies, on vindrà la primera tarda de concurses Fernando Mansilla, i ja després passem tota la programació taurina, dilluns, dimarts, dimecres ja en actes més culturals, i el dijous, que és el dia de la dona torera, a través de l'associació la Cabalgata Reis, formen aquesta festa pel matí, en aquesta entrada de vaquilles i el matí de bous en el dia de la dona torera, i per la tarda, el segon tarda de concurs de ganaderies en la ganaderia de José Vicente Benament de Quatretonda. El divendres tenim la novetat de lo que seria el programa taurí en un encierro campero de cavalls i bous capons que han organitzat conjuntament l'Ajuntament i la penya taurina, un encierro que lo que intenta és recuperar la tradició de portar els bous des del Parc Natural Municipal El Bobolar hasta Sant Jordi acompanyat de cavalls. Per tant, ha muntat un programa on a les 9:30 en el mateix Parc Natural Municipal, en la zona recreativa, se muntarà una esmorza popular per a tota la gent que vulgui vindre i visitar-nos, a més de tots els cavallistes i els ganaders, i d'allí sortirem, com diem, pues, acompanyats dels més de 30 cavalls que hi ha en eixos bous, portant-los fins a l'entrada del poble i fent el corregut tradicional que se feia antes, per allà després fer l'entrada típica de vaques. Jo crec que és una novetat important, que jo crec que pot tindre molta tirada i portar gent, pues, en aquests encierros que se feien a les 12, que quedaven una mica buits de gent i de participació. A les 6 de la tarda, el mateix divendres, tenim la tercera tarda de concurs de ganaderies en la ganaderia Germans Príncep, del Lligallo de Tarragona, i el dissabte tenim el dia fort del bosc que organitza la penya taurina La Reculada, on a les 12 del matí fan el segon encierro en la ramaderia de Fernando Mansilla i després exhibició i prova del bou serril del guarisme 6 de la ramaderia Enrique Domínguez de Funes de Navarra.
a les 6 fan una tarda especial de bous en la ramaderia de Germán Ozcoz, de Fons d'Ebro, a Saragossa, on bueno, tindrem una tarda en les millors vaques que té aquesta ganaderia i on podeu veure pues, bueno, els toreros de la zona que acompanyaran no, a aquestes vaques per a donar l'espectacle que ja estem acostumats a veure el dissabte de festes que organitza la Penya Taurina a la Reculada. I el diumenge, l'últim matí d'encierro de Fernando Mancilla, i a les 6 de la tarda, l'última tarda de concurs de ramaderia en la ramaderia de Machancoces de Cheste. Ja el dia 1 fem les vaquilles típiques després de vindre de la ramaderia de Mancilla d'Ull de Cona i ja per finalitzar aquesta programació taurina. Per tant, jo crec que un programa taurí complet com estos anys, no? On, ja et dic, són ganaderies de primer nivell que acompanyen aquestes tardes on jo crec que la gent ja se guarda aquestes tardes de juliol i d'agost pues, per a vindre i participar no, d'aquests actes taurins, perquè la veritat és que són de gran nivell. Li passo la paraula a Begoña Ferreres, que us explicarà la resta de programació. Hola a tots i a totes. Jo intentaré fer un breu resum del programa de festes majors de Sant Jordi 2019. Este any tenim un programa en més de 50 actes, 50 actes repartits en 12 dies de festes majors. Primer de tot, m'agradaria ensenyar la portada que este any presentem. És un petit homenatge que volem fer pues, a la banda de música, a l'Associació Musical Sant Jordi, per tots els actes que ens amenitzen i donar-los les gràcies des d'aquí pues, de l'esforç que fan tant els músics com el director com la junta directiva per acompanyar-nos cada tarda de bous i cada acte que tenim. Este any les festes les començarem en el dia del patró, el dijous dia 25 de juliol, on celebrarem el dia del nostre patró Sant Jaume. Seguirem en les nostres festes majors el divendres 26 de juliol en la presentació de les reines de festes. Com a novetat, aquest any tenim a tres reines que han volgut repetir de l'any passat. Jo des d'aquí voldria donar les gràcies tant a elles com a la seva família per l'esforç que han fet un any més per poder representar a la joventut jordienca en este poble. Des d'aquí moltes gràcies a tots. Bé, com he dit abans, hem preparat un programa amb actes per a tot tipus d'edats. Tenim un programa nutrit d'actes per als més menuts, com és el Dia del Niño, un dia que tenim dedicats a ells. Tindrà lloc el dia 30 de juliol, amb parcs aquàtics i terrestres en les piscines municipals. I este any, com a novetat, hem afegit un altre dia per als més menuts de la casa, que serà un matí de jocs tradicionals, que tindrà lloc el dilluns 29 de juliol. I com no, també tindrem la Festa de l'Espuma, festa que els més menuts esperen moltes ganes, i com ha dit Ivan, l'entrada infantil de bous de carretilla, que tindrà lloc el primer dia de bous, que serà el 27 de juliol. D'igual manera que tenim un dia per als més menuts, també tenim un dia dedicat per als més majors, on l'Ajuntament oferirà un berenar, com és típic fer-ho, a cadascú dels els jubilats del poble i després tindrem l'actuació d'una revista amb varietats. De segur que els agradarà molt. I no volem deixar de banda els més jovens, els quals són l'ànima de la nostra festa, i per això i per petició popular d'ells, aquest any portarem l'actuació del grup La Fúmiga. Actuació que tindrà lloc després de la gran exhibició de xarangues que tindrem al poliesportiu, que tindrà lloc el dijous 31 de juliol. A banda, pues, com portem fent durant uns quants anys, també tindrem actuació de dos macrodiscomòbils per als més jovens, que tindrà lloc a la pista anexa al poliesportiu, després del dia de carrosses i la segona disco mòbil la tindrem després de l'exhibició de xarangues i del concert de la Fúmiga. Bé, en quant a orquestes, este any contarem el primer dia, el dia de la presentació, en l'orquestra Montesol, que tindrà lloc a continuació de la presentació de les reines. Continuarem en el dissabte 27 en l'orquestra Nueva Etapa, i seguirem el segon fin de setmana en la fabulosa Orquestra Esmeralda, el divendres, i el dissabte en la Màgia Negra.
i a part de les orquestes més grans, que les acabo de nombrar, també tindrem l'actuació del grup d'Havana i el grup Vintage, que amenitzaran els dos sopars de germanors que tenim programats. Bé, a part de les novetats que hem explicat, com tots els anys anteriors, i seguirem en els actes habituals perquè pensem que any tras any tenen molt d'èxit, com és el concurs de paelles, que es celebrarà el dissabte 27 de juliol, el matí tapa i la fideuà popular, i el rodabars i la tarda de carrosses, que tindrà lloc el dimecres 31 de juliol. I un dels actes possiblement siga un dels més multitudinaris de les nostres festes, que és la degustació de plats de les ames de casa, que realitzaran el dimarts 30 de juliol a la plaça Espanya. Bé, jo des d'aquí i per finalitzar m'agradaria fer especial menció al grup de teatre local Els Postres, que este any han tornat a preparar-nos una magnífica actuació. Voldria donar les gràcies a cadascú dels membres per l'esforç que fan per a que tots els jordians i visitants puguen gaudir d'una magnífica tarda de teatre. A tots ells, des d'aquí, moltes gràcies. I com no, donar les gràcies a totes les associacions que fan aquest programa d'actes d'avui i que presentem estigui carregat d'actes, actes que no es podrien dur a terme sense la seva implicació i el seu esforç. I res, per últim, afegir que per a més informació del programa podeu consultar-ho en el propi programa que tenim en l'Ajuntament o en la pàgina web de l'Ajuntament, on allí apareixeran tots els actes detallats de totes les festes majors 2019. Gràcies.